Mare, em dones unes lleteres em poses unes lleteres de sucre? Però Pau, sí que t'he posat 4, però desfà. Havíem de sumar en un vaixell, un català i un inglès. El català llença l'aigua en inglès i l'inglès diu help, help, i el català diu help no, però segur sí. Això és un nen que li pregunta al pare, pare, on estan els Pirineus? I el pare li diu, això si preguntes a la mare, que no t'ho guardaràs a la gent, pum, pum. Això són dos amics que es troben i un li diu a l'altre com ho fas per estar tan jove? I l'altre li diu, perquè mai m'emprenyo. I l'altre li diu, home Joan, no serà per això. I el Joan li diu, doncs no serà per això. Què li diu? Una monja un pes instal·lat. Segur? Per què els bois sempre van a totes les carreres? Perquè sempre van cap. Això també em queda su pare. Pare, jo de on eres tu? I li diu el pare de la cigonyà. I tu la mare de la cigonyà. I l'avi i l'àvia de la cigonyà. I el nen té una llibreta i posa formes de néixer de la meva família cap natural.